25 anys sense Guillem Agulló, 25 anys de l'assassinat del jove de Burjassot, a qui jo coneixia personalment, a mans d'un grup feixista, organitzat i armat. La versió del xutxe, que hi havia una brega de pandilles de joves, és absolutament falsa. Tots ho sabem. Guillem Agulló estava sol i estava desarmat. La versió oficial, que intenta, a més, despolititzar el crim, també és falsa. El grup estava organitzat, era un grup d'extrema dreta, els assassins van cantar el cara al sol després de matar Guillem. Ixa és una de les misèries de la transició espanyola. Hem passat des del franquisme, volíem passar del franquisme a una democràcia a través d'un període de transició. En la transició conviuen els dos models, per tant, n'hi ha molts elements encara del franquisme i ens hem quedat en aquesta transició. I una de les misèries és que els grups d'extrema dreta continuen tranquil·lament actuant amb total impunitat i que n'hi ha sociològicament un suport que diu que els extrems estan en les dues bandes, tant Guillem com els seus assassins, quan Guillem era la víctima, i això no ho hem d'oblidar mai. La meva primera intervenció al Parlament Europeu va ser precisament sobre este cas, perquè l'assassí de Guillem estava també implicat en la trama descoberta per l'operació Panzer, una trama de grups d'extrema dreta que traficaven en armes i que feien apologia del nazisme, de la xenofòbia, del racisme. Jo vaig advertir, així, en el Parlament Europeu, que em temia que això quedaria impune per al sistema judicial espanyol, i en efecte, va quedar impune. Una vegada més es va demostrar que les misèries del franquisme, que continuen patint i continuen presents en la societat espanyola, ens impedeixen avançar i arribar a una democràcia plena d'homes lliures i amb una societat justa on aquestes actituds no siguin tolerades. Per Guillem Agulló, per la seva memòria, hem de continuar treballant per un poble valencià, per una democràcia, per una llibertat i una justícia que són elementals en una vida digna. Si no tenim això, francament, la vida no és completa i no té l'escala humana que nosaltres volem. Continuem patint el franquisme, hem de denunciar-ho, hem de ser constants i hem de treballar perquè això s'erradiqui per sempre de la nostra societat.